El que volia mostrar és un joc de mirades entre les tres ciutats. Tres ciutats que es miren, i que es miren molt per gent, diguem-ne, professional, però també que es miren molt a través dels viatgers. Des de l'exposició de Barcelona del 1888, Barcelona d'alguna manera es va posar al mapa. I després hi ha l'exposició de Chicago de 1893, on hi ha diversos viatgers i viatgeres que van i que deixen les seves impressions de viatge. Llavors, el que remarquen més és justament la creació, la construcció dels gratacels. 20 anys després, aquells mateixos edificis estaran a Barcelona, i especialment en un lloc concret, que és la Vilaietana, que és el nou eix, diguem-ne, que es construeix a principis, les primeres dècades del segle XX, i el que fa d'alguna manera és mirar l'arquitectura que es feia a Chicago. Que després és Nova York i pren una mica la capitalitat d'aquesta, o es construeix com a capital del país, malgrat que no ho és. I el joc entre les tres ciutats és interessant perquè cap de les tres no és capital d'estat, però totes tres es volen posar en el mapa. I una de les vies seria l'arquitectura i la manera de fer ciutat. Hem passat de les ciutats horitzontals, on la mirada era horitzontal, a una ciutat que juga molt amb la verticalitat i amb les mirades en picat. I a Barcelona es posa, diguem-ne, a nivell internacional en primer pla en el moment que amb la democràcia fa un tipus d'urbanisme molt ajustat i molt en connivència amb les persones dels barris. I és quan Harvard, la Universitat de Harvard, reconeix i li dona el premi als diversos projectes que es fan a la ciutat en els anys 80 per millorar la qualitat de vida als barris. Antigues fàbriques ara s'han convertit en biblioteques o centres de creació d'art, antics edificis d'oficines s'han convertit en hotels, d'altres s'han convertit en habitatges, i aquest joc del canvi d'ús també és molt interessant, perquè en definitiva, diguem-ne que l'espai, la imatge que tenim a la nostra retina del cas concret de Barcelona, canvien els usos, però les formes, l'espai, el paisatge, no canvien.